Darrera sessió de maquillatge abans de sortir a escena. Els diversos actors del municipi es preparaven el dissabte al matí per a l'estrena dels Pastorets a l'Auditori Infant Pere de l'Hospitalet. El grup de teatre Quo Vadis organitzava així aquesta tan tradicional representació del Nadal català amb la intenció de consolidar-la de cara als propers anys. Nosaltres cada any, doncs, quan és la Marató de TV3, posem en escena una obra per recaudar diners pel tema de la Marató. Però vam pensar que a la vegada, doncs, se podia fer un clàssic de Nadal que aquí a l'Hospitalet habitualment, doncs, s'ha fet poca cosa en aquest sentit. I ja ho instaurat ja per donar-nos el temps que puguem fer-ho. No? És una obra que dona molt de joc perquè fa participar a molta gent a banda del grup de teatre. El grup de teatre el que fa d'alguna manera és organitzar i posar els mitjans necessaris per poder fer l'obra. Entre els actors i actrius hi havia moltes cares noves. D'una banda, alguns dels alumnes sortits de l'escola de teatre que ha posat en marxa aquest any el grup de teatre local. Vaig a l'escola de teatre i m'hi he animat, i bueno, amb el grup Quo Vadis, bona relació amb tots, i m'han animat. Ja veurem com surt. Esperem poder-ho repetir i no quedar malament. La bona voluntat per tots i més per la causa que és, vull dir, hi és. Però la majoria dels actors eren alumnes de l'INS Berenguer d'Entença. El grup de teatre Quo Vadis ha comptat així amb la col·laboració de l'institut i especialment de la seva professora, Rosa Izquierdo. Els nervis sempre els tens, això no es poden evitar, però jo, per mi, sempre que pujo en un escenari és com una casa més. Em sento còmode encara que els nervis sempre estan allí i és com si l'estómac se't fes petit, però és fantàstic la sensació d'estar aquí i poder gaudir amb tots, els actors i també el públic. Tot el que sent aquí és fantàstic. El diumenge es va tornar a repetir la representació per a aquells que s'ho van perdre el dissabte. El preu de l'entrada era de 5 euros que anaven destinats íntegrament a la Marató de TV3.